Afinen els instruments mentre van arribant tots els integrants de la banda i quan ja hi són tots, comença l'assaig. La banda de música Per a Manyanet la componen 21 nois i noies, la majoria alumnes de l'escola. Abans d'entrar-hi han de formar-se en un instrument i aquí els ensenyen a tocar col·lectivament. És important que s'esforcin, però també que s'ho passin bé. Les propostes han de ser propostes divertides, músiques que estiguin molt properes a ells, que se senten d'alguna manera identificats. I bueno, és una manera d'enganxar-los a la música. Estem tocant un popurri de música tropical. Hi ha un tríptic també de cançons d'Ava. Jo sempre me'n recordaré d'una vegada que estava, bueno, al col·le feia una festa i hi havia inflables i hi havia el concert de la banda. Vaig entrar a l'auditori i no em podia sentir alguna cosa que no em deixava anar a passar-m'ho bé al pati. Llavors a partir d'aquell dia vaig dir, papa, mama, vull estudiar i entrar a la banda. La banda es va crear fa 46 anys i és l'única banda infantil i juvenil de Barcelona que està associada a una escola. Fer música individual ho fa molta gent, molts nanos estudien, però fer música en grup jo crec que és un valor afegit i és una família. O sigui, muntem una família que anem doncs, allà on actua la banda, estem tots. Al barri, des de luego, si li parles a qualsevol del Pare Manyanet, una de les coses que dirà és la banda. Han viatjat per tot Europa participant en festivals de música i no es perden mai les trobades de bandes de la Festa Major de les Corts. Sens dubte, sortir de l'escola és una de les coses que més agrada als joves. El millor són les ciclovies, allò que vas caminant per tots els carrers i allò que toques en algun carrer gran que dius que sempre hi ha cotxes i de repent passes per allà al mig, que et tallen al carrer els Mossos i és emocionant. La banda ha fet més de 1.000 concerts i si no perden el ritme esperen fer-ne molts més.